antes de un conlambre, han entrado en una carrera loca, pero por equidad de inmendrosa, ¿no? Porque la verdad es que últimamente no se puede hablar de otra cosa. Un grupo que presenta scripts de per un regidor o de per el portaveu, se enterase el portaveu de los scripts que presenta el regidor, en fin, una cuestión increíble que se está donant en un partido político de la oposición que vol ser, vol tenir la responsabilidad de gobernar y que de momento está actuando de una manera absolutamente dividida. Aquells que fa uns anys auguraven que este equip de govern era un equip absolutament dividit, un equip que jugaria molt poquet, que anaven a barallar-se de seguida, resulta que estan donant pues, tota una guiso de com no s'ha de gestionar la vida política des de l'oposició, una oposició absolutament dividida, i que ara pues, sembla que ha entrat en el camí de tornar-se a ajuntar, si més no ho visualitzen, perquè ja els professors van en la mateixa filera. De moment, només que en això és en el que estan d'acord, perquè després la seva forma d'actuar en l'Ajuntament és absolutament discorde. Bé, per al president del Partit Popular, per a don Ramon Martínez, tots sabem que és el màxim exponent de tot val en política, i el que no pot ser és que Ramon Martínez, compareixença o escrit, posa els funcionaris en un brete. No se pot qüestionar la tasca del funcionariat d'aquest ajuntament, no se pot acusar de falta de transparència a la tresoreria municipal, ni se deu de culpar a la tresoreria de la situació de tresoreria fruit de la falta d'ingressos i, per cert, de l'acumulat que portaven del Partit Popular, perquè clar, quan parlen de que l'Ajuntament té un deute dels proveïdors, tant aprovat com fora d'aprovació, de 14 milions d'euros, bueno, tot s'ha de dir, aquests 14 milions d'euros són fruit de la falta d'ingressos, producte de la crisi econòmica, però també d'una gestió nefasta. De la implantació del Partit Popular, en els moments més difícils que estem passant des de fa pues, una grapallada d'anys, s'impugnaren els pressupostos. La veritat és que no podia imaginar-me que el Partit Popular entrarà en l'espiral que ha entrat, però a més, particularment en un moment en el que, com tots vostès saben, i particularment el Partit Socialista o l'Espanyol, de boca del seu secretari general, que a més és el president del govern, va fer una crida de responsabilitat, a tots els grups polítics municipals, diputacions i comunitats autònomes, era que en un moment difícil per al país no se posaran obstacles ni tan siquiera se votaran contra dels pressupostos allà on estiguen en l'oposició, en un exercici repetit de responsabilitat donat la situació de crisi que està passant en el nostre país i en el món sencer. Bueno, pues, el Partit Popular de Noel, rar avis, pues, no sols no ha fet un exercici de responsabilitat, sinó que a més m'haurà sorprès, jo ho reconec públicament, m'haurà sorprès en una impugnació dels pressupostos. Respecte a les qüestions tècniques, no vaig entrar perquè el regidor d'Hisenda ja ho ha explicat molt bé. Jo vaig fer una valoració un poc més política. Ja feia temps que no feia alguna, però en aquest moment, pues, m'aqueteix i l'alcalde, pues, resulta que també és polític, i resulta que ha sigut secretari general del PSOE, i en fi, i està acabat pues, des de fa prou 20 anys en un partit polític, i per tant, pues, m'han aterrissat aquí en un helicòpter ara, de moment. Miren, el Partit Popular li té igual els pressupostos i li té igual exactament tot. El Partit Popular com dic li preocupa una cosa. Primera, després de quasi dos anys, intentar veure si és capaç encara d'assumir, que no va assumir ni encara, pues que estan en part de l'oposició.
I això és un reconeixement democràtic de lo que significa els binomios numèrics en democràcia. I jo comprenc que és una digestió lenta, és una digestió pesada, i estan invitats, por si o nen d'oposició, una paraula molt local, estan invitats, i, en fi, pues, en aquest moment el Partit Popular sabrà si l'estratègia de tal com publicat en un article, no sé si així encara, de Polití Municipal de Política de Tierra Quemada, pues, efectivament, es aconsella que lleguin l'article de Morán. El que estic dient aquí, el que realment és por aquesta. Però han sigut capaços, el Partit Popular A i B, que està el Partit Popular A i el Partit Popular B, cada un que vol que hi repetisca, de posar en crèdit la professionalitat i la dignitat fins dels directors dels col·legis de novel·les. O sigui, és que han entrat en una oposició que jo, francament, després de veure que no tenen res, coneixia. No? Però han entretit a través de la política per als directors que s'han dirigit a la regidora d'Educació de Ucrania per a donar-li el seu suport i, bon, i per suport no vincular-se precisament d'aquestes declaracions tan desafortunades, ja se va encarregar Ramon Martínez de matisar-los, no?, en un periòdic, pues, no podien imaginar que el Partit Popular entrara en aquesta espiral d'oposició. Però és que, torno a repetir, que el Partit Popular pinta exactament igual dels comuns dels problemes de Moralla. Ells han intentat inventar-se una estratègia de confrontament entre el regidor de mig ambient i l'alcalde de Novelda en matèria d'urbanisme. Recordem seu que van publicar i van escriure i van dir un de manera que estava fent una oposició d'urbanisme contra un molt de regidor de l'equip de govern. Bueno, jo crec que podien presentar-se algun curs de Novelda de ciència ficció i probablement com a oposició, no sé si el Partit Popular ja sacaria una bona puntuació, però de tot com a imaginació no hi ha cap...